Projecte El teu desig és el nom que ha escollit l'Ajuntament d'Igualada per l'estrena més luminosa d'aquestes festes de Nadal, una gran projecció interactiva damunt la façana de la Basílica de Santa Maria a la plaça Pius XII ha mostrat aquests dies els desitjos dels igualadins per l'any vinent. Les frases projectades són un recull de les que han escrit els que han participat en l'acció a través de les piulades amb l'etiqueta Coixinet Igualada Carta als Reis. A la vegada s'ha pogut veure la projecció en gran format d'una nena que escriu la carta als Reis per al 2019 i els desitjos que ha pogut complir durant aquest any.